Obligat a buscar on dormir per una avaria al cotxe, el senyor Traps acaba en aquesta casa. No li demanaran diners a canvi, però sí que accepti jugar amb els convidats del sopar. Tots ells jubilats que abans treballaven en l'àmbit de la justícia. Jugamos a juzgar, sin que la letra de la ley pese ya sobre nuestras cabezas, y por tanto con legítima justicia. La diferència entre la llei i la justícia és precisament un dels temes de l'obra. Las leyes intentan beneficiar a la mayoría, pero lo justo o lo injusto es según el rasero de cada uno, ¿no? En aquest cas, el de 5 ancians que a priori semblen inofensius. Que también es uno de los aspectos de los que habla la avería, es esta cosa de, bueno, que socialmente se aparta. Los viejos ya no juegan, ¿no? Ya solo pueden esperar a la muerte. Si fins ara aquest era un joc que practicaven acusats imaginaris, la inesperada visita el farà molt més interessant i real. El viaje que hacen estos viejos, algo vampírico, con este invitado y cómo van rejuveneciendo. Una transformació que a cada funció també és física. Cadascun dels actors ha d'estar mitja hora a maquillatge per aconseguir aquest aspecte. La sensación al principio fue de algo que te imposibilita. Ahora ya te digo, ahora no podemos pasar sin ella, ¿no? L'espectador en pocs minuts s'ha oblidat d'aquesta màscara per endinsar-se en una història que ens fa pensar que tot el que fem sempre té conseqüències.